benvinguts novament al programa d'Olot Televisió dels debats dels candidats als pobles de la Garrotxa per a les eleccions del 26 de maig. Avui és el debat de Castellfollit de la Roca i presentem els candidats que s'hi presenten en aquestes eleccions. D'una banda, Miquel Reverter i Tres, és el cap de llista d'Esquerra Republicana de Catalunya, a Cort Municipal, és l'actual alcalde, té 44 anys, treballa com a comercial i, a banda d'aquest últim mandat com a alcalde, ha estat un anterior mandat com a regidor a l'oposició. Benvingut. Moltes gràcies. I, d'altra banda, Coral Vila i Coimolivern. Ella és la cap de llista de Junts per Catalunya, Junts per Castellfollit de la Roca, té 24 anys, és higienista dental i es presenta per primera vegada a unes eleccions. Benvinguda. Gràcies. Bé, comencem el debat d'Olot Televisió per al municipi de Castellfollit de la Roca. Recordem l'estructura del debat, són uns blocs que anirem doncs desgranant i sempre amb un ordre alternatiu dels candidats. Després d'una primera exposició d'un minut per cada banda, doncs podrem doncs contraposar les idees. I comencem amb l'apartat de territori, és on poden parlar de quines són les propostes del programa pel que fa a medi ambient, pel que fa a gestió de residus, i una cosa que temo que el poble de Castellfollit de la Roca doncs estaran molt d'acord que és necessari, com és, reactivar el pla de recuperació de la cinglera. No? Comença el senyor Reverter. Bé, jo deia reactivar. El que hem de fer és el que hem anat fent aquests 4 anys, que hem fet una feina, crec que molt bona, en col·laboració amb el Departament de Territori, amb l'Institut Geològic i Cartogràfic de Catalunya, amb el Parc Natural, amb el SIGMA, amb la Diputació i l'Ajuntament, on s'han fet moltes reunions tècniques, moltes reunions polítiques, i aquest projecte va avançant. Els treballs de l'Institut Geològic s'estan fent, s'està fent primer un diagnosi, però com diu la paraula de pla integral de protecció de la cinglera, aquest pla integral no només contempla l'estabilització de la cinglera, sinó que contempla tot l'àmbit on està la cinglera, que és tot Castellfollit, a nivell urbanístic, a nivell de participació, a nivell de quin model volem en aquest sentit, i de protecció total de la cinglera. Per tant, creiem que hem de continuar amb aquest projecte, que és molt bo per Castellfollit. D'altra banda, doncs, pel que fa a la cinglera, altres propostes també, si vol aprofitar aquest primer minut, senyora Vilà. Nosaltres proposem continuar aquest treball que ja li vaig dir al senyor alcalde Miquel, que estan fent una feina molt ben feta per conservar la cinglera, per millorar el seu estat. I nosaltres només continuaríem i intentar millorar algunes coses, sempre es pot. Però felicitar-los per la part que els toca, perquè han fet una molt bona feina amb aquest tema. Doncs obrim primer torn d'intervencions per aquest primer apartat de territori. Quines són les propostes, i amb l'ordre que vulguin, doncs, que tenen en el seu programa per aquest apartat? Jo, a part d'aquesta feina que s'ha fet amb la cinglera, creiem molt necessari que, com que és tot un conjunt, diguéssim que s'han de recuperar espais, diguéssim, espais que actualment estan degradats, com poden ser els horts de la Rosolada, que són uns horts que, diguéssim, els que estan cuidats per la gent que els mena estan molt bé, però hi ha una zona que crec que hem de recuperar, inclús amb conveni amb custòdia amb els propietaris, de poder recuperar tota aquella zona, que també agrairà i ajudarà a lo que és el manteniment de la cinglera. Plantegem també, per exemple, doncs, la recuperació d'alguns camins, plantegem, per exemple, doncs, de que es pugui accedir al cementiri, per exemple, per una via verda o per un camí de molt més accessibilitat que no pas ara, i pensem en un futur no gaire llunyà com connectem Castellfollit en aquest projecte de la futura via verda Girona-Banyoles-Olot, que l'Estat l'està mirant de tirar endavant conjuntament amb els municipis, i crec que és molt important la recuperació d'aquests camins. És una demanda que molts veïns del poble que fan esport, que fan que caminen, doncs que ens demanen i ens sol·licitin de poder recuperar doncs aquests espais, tant de caminar com de descans. Senyora Vilà. Nosaltres també veig que coincidim força amb aquest tema, vol dir que hi ha una part en comú i que volem el millor per Castellfollit. Nosaltres tenim l'idea d'impulsar el mapa de rutes turístiques dintre Castellfollit, del medi natural, i això, poder connectar amb pobles veïns
que, i així també hi ha un atractiu pel poble, hi ha més activitat dintre el poble. I sobretot l'ús prioritari de sistemes energètics i eficients i sostenibles pel poble. Intentar, si s'ha de ficar alguna il·luminació nova, doncs que sigués per sistemes energètics. Alguna intervenció més en aquest àmbit? Bé, no, senzillament el tema de la senyalització, i també sabem que Itinerani doncs, ja passa per Castellfollit, aquí incloure que en col·laboració amb els municipis de la Vall del Llierca, que tot i que geogràficament no en formem part, però sí que des de fa 2 anys col·laborem amb els ajuntaments de Montagut, Tortellà, Argelaguer i Sant Jaume, i ja hem presentat un projecte conjunt d'una ruta circular que el que faria seria passar per tots aquests municipis perquè la gent doncs, pogués, diguéssim, tirar endavant. Molt bé, doncs si els sembla parlarem d'un altre apartat molt extens com és el d'urbanisme juntament amb també promoció econòmica, promoció al poble de Castellfollit, vol dir les oportunitats per a les persones amb tot això que significa noves tecnologies, també possiblement habitatge. Aquest bloc el comença la senyora Vilà i vostès doncs, han detectat que hi ha una borsa d'habitatge que es podria obrir al centre del municipi. Bueno, veiem que hi ha molts habitatges deshabitats i fins i tot alguns que estan en runes. Doncs facilitar l'entrada d'inversors privats per facilitar l'entrada de vivendes de Castellfollit, d'incrementació de la població, perquè des de fa uns 4 anys Castellfollit, bé, no fa 4 anys, no dic que sigui culpa de l'alcaldia, sinó que fa 4 anys es lluitava per una alcaldia de 9 regidors i aquest any s'està lluitant per una de 7 regidors. Mm-hmm. Per tant, Castellfollit ha perdut població, doncs intentar que Castellfollit sigui un poble actiu i a més que sigui atractiu per la gent de fora i que sigui un poble que la gent vulgui anar a viure. Per tant, ens agradaria facilitar l'entrada d'inversors privats i arreglar algunes zones d'habitatges. És un apartat aquest que també doncs, podem parlar d'equipament, reforma d'equipament, si així ho creuen i ho contemplen en el seu programa, senyor Reverter. Nosaltres amb el tema d'habitatge, que evidentment és un tema que ens preocupa com a la candidatura de Junts per Castellfollit, des de fa 2 anys, amb l'ajuda de la Diputació, estem realitzant un projecte, que aquest projecte té diferents fases, que es comença primer amb un estudi, que s'ha anat fent amb la col·laboració amb els tècnics del Consell Comarcal, un estudi de vivendes, de veure quantes vivendes buides hi ha al municipi. Amb aquests 2 estudis que hem fet, hem detectat que Castellfollit, diguéssim, si té una borsa, hi ha uns 500 habitatges a Castellfollit, prop de 100 són buits. No només al Barri Vell, sinó a tot el que és a tot el municipi. Aquest estudi el que detecta és això, aquests edificis buits, en fa una fitxa de cada un i també en detecta quina és la situació. Aquest és un primer pas. El segon pas és contactar amb els propietaris, començar a treballar amb els propietaris i fer propostes. Propostes en el sentit com, per exemple, des d'incentius fiscals perquè es reformin aquestes cases, amb inversió privada, amb inversió evidentment privada, això està clar, i hi ha el projecte de masoveria urbana, que el tenim sobre la taula, que l'estem començant a estudiar, que altres municipis també l'han començat a fer i funciona, i evidentment doncs, hem d'anar, diguéssim, en aquest sentit. És un problema el tema de l'habitatge, també hem de dir que molts d'aquests habitatges estan en mans de fons voltors o de bancs, els quals dificulta encara més el fet de poder negociar o poder parlar amb seria més fàcil doncs, habitatges que diguéssim, són propietaris coneguts, veïns, que pots anar a parlar directament amb ells i parlar. Amb això d'habitatge també recordar que en aquests 4 anys fins a 6 habitatges del Barri Vell s'han reformat. Alguns per viure-hi i alguns com a apartaments turístics, que creiem que també és una sortida per gent del poble perquè, doncs, diguéssim, en tingui un profit. Molt bé, doncs obrim el torn sense ordre per parlar d'aquestes possibles inversions, possibles oportunitats, sempre segurament molt condicionades també per el deute doncs, que s'arrossega per l'Ajuntament i tot el que va implicar que això a Castellfollit és important. Però doncs, poden acabar d'exposar les seves propostes. Sí, si vol, senyora Vilà. Bueno, com bé ha dit Miquel, a nivell urbanístic, sí. Hi ha uns 100 habitatges sí. Sense... com és que només se n'han fet 8
de nous tinguin tanta... Aviam, o sigui, el que està clar és que l'Ajuntament, primer, no té propietats, en aquest sentit. La segona cosa és que el que nosaltres hem facilitat el fet de que es puguin reformar aquests habitatges és abaixant algunes i creant alguna bonificació per a aquestes reformes, que això ja s'aplica. Una altra mesura que hem pres és que nosaltres, quan vàrem entrar a l'Ajuntament, hi havia pendent l'aprovació definitiva del Pla Especial del Barri Vell, que la vam deixar sobre la taula perquè vam considerar que era un pla especial molt restrictiu, i que això ens posava molts pals a les rodes amb què, diguéssim, doncs la gent pugui rehabilitar les cases. Si ens especifiquem només amb el Barri Vell, hem d'entendre que és una zona molt complicada quan s'ha de rehabilitar una casa, degut a l'estretor dels carrers, les rehabilitacions són bastant més cares, però crec que és important que aquestes cases s'han anat habitant, algunes s'han anat reformant, i evidentment ja hem de seguir fent aquest tipus de feina. L'inversió privada es busca, però no ve sola. Aquí hi ha una feina d'anar a buscar-la, però com li deia, hi ha moltes propietats en mans de bancs, i els bancs l'última cosa que volen fer actualment és reformar cases, sinó que el que volen és treure-se'ls de sobre. Per tant, això dificulta, en aquest sentit, aquesta feina. Altres propostes més enllà de l'habitatge, de promoció econòmica? Sí, bàsicament, nosaltres en promoció econòmica, dir-ho amb dues potes, una seria a nivell turístic i l'altra seria a nivell de promoció, de comerç i aquestes coses. A nivell del desenvolupament turístic, el que està molt clar és que això és una carrera de fons. O sigui, desenvolupar el turisme a Castellfollit no és obrir i apagar un llum. No és avui m'hi poso i demà ja tinc el poble desenvolupat. Recordem que hi ha altres pobles que porten molts anys i ens porten molts anys d'avantatge. Recordar que fa 4 anys hi havia un pressupost de turisme a Castellfollit de 200 euros. A l'actualitat hi ha un pressupost amb més recursos, un pressupost que doncs pot crear accions com recuperar la fira dels picapedrers, o accions com, per exemple, mantenir l'església oberta menys del que voldríem, perquè creiem que hauria d'estar més oberta, però és molt complicat amb un equipament com aquest, i no puguem tenir una persona fixa, que gràcies als joves que hem pogut anar obrint, hem pogut anar dinamitzant, i hem pogut anar posant exposicions, hem pogut anar fent moltes coses, en aquests 4 anys a l'Església Vella hi han entrat unes 60.000 persones. Aquestes 60.000 persones han deixat uns recursos, ingressos nous que no teníem, de prop d'uns 25.000 euros. Per tant, anem pel bon camí. Sí que hi ha moltes coses a millorar, sí que la gent quan ve a Castellfollit doncs ve i s'està poca estona. Això és una feina que hem de seguir fent, com deia, és una carrera de fons, una carrera que ja dic que hi hem de seguir treballant, i posarem tot el nostre esforç en aquest sentit. Sí, si vol, per repartir una mica a nivell turístic, de promoció, doncs les propostes de Junts per Catalunya en aquest sentit, i seguim en aquest. Sí, nosaltres també tenim un pla turístic, sobretot per potenciar el Barri Vell, ja que és la zona meva. Castellfollit en general és molt bonic, i sobretot la zona del Barri Vell. Que sigui un barri un turisme autosuficient, és a dir, que pugui generar riquesa dintre el mateix Barri Vell, i això generarà ingressos. Que sigui, això que bé en Miquel deia, que sigui un turisme que es quedi a Castellfollit, no que sigui de pas, malgrat la variant que tenim, doncs que sigui un turisme que es quedi, que passi el dia, fins i tot que ha dit que hi ha habitatges que s'han passat a cases rurals, doncs aprofitar aquesta oferta que tenim i que es pugui quedar en el nostre poble. Molt bé, més propostes. Més propostes. En quant a turisme, s'ha dit que hi ha molta feina per seguir fent. En quant a dinamització, en quant a desenvolupament, promoció econòmica, desenvolupament local, és una feina també complicada, però quines mesures hem pres, estem prenent, ja hem pres contacte i la Diputació ens ha proporcionat una tècnica de promoció econòmica i desenvolupament local amb l'objectiu de definir exactament quines són les línies bàsiques que hem d'actuació, de promoció de l'activitat, dinamitzar l'activitat comercial. És una tècnica que treballarà sobre el territori, que anirà a veure els comerciants, que interactuarà, i que és el que hem de fer, treballar conjuntament entre comerciants i ajuntament. A part, també farà promoció del territori i a partir dels recursos naturals i culturals. Això és una cosa molt interessant, Aviam, nosaltres ho hem dit sempre, nosaltres vàrem entrar fa 4 anys a l'Ajuntament en una situació molt delicada, i tot el programa electoral que vàrem portar fa 4 anys, evidentment, no l'hem pogut fer tot, l'hem tingut sovint dins del calaix, perquè hi havia moltes altres prioritats.
Per tant, és un tema que ja estem treballant i que hi creiem fermament. Se n'arriba alguna proposta més en sí, aquest àmbit de la producció? Sabem que aquest àmbit té un deute molt important, però dintre del nostre programa tenim molt clar que nosaltres volem generar riquesa invertint poc. És a dir, que no ser esclaus del deute, sinó treballar amb aquest deute. Nosaltres un punt que tenim important per a aquesta economia del nostre poble és l'adaptació de la zona oest, com bé el senyor Miquel ha dit, arreglar una mica el cementiri, però a més adaptar una zona per acollir noves empreses i que sigui una adaptació atractiva per a empreses exteriors. Bé, com bé se sap, les empreses generen molta riquesa dintre un poble, fins i tot pot generar gent que vingui a viure a Castellfollit i crear un teixit social ferm i atractiu per la gent de fora. Molt bé, doncs avancem en el debat de Castellfollit de la Roca, ara en l'àmbit de les polítiques per a les persones. Allò, el Castellfollit de la Roca, de les persones, en política social, quines són les propostes? Comença aquest bloc el senyor Reverter. Doncs bé, mira, Castellfollit aproximadament té un 29% d'habitants que tenen més de 65 anys. Per tant, com a molts pobles de la Garrotxa, la seva població està una mica envellida, diguéssim, no? Per tant, aquí Castellfollit té unes 192 persones assistides pels serveis socials, en menor o major mesura. Estem parlant des dels teleassistències a gent que viu sola, a gent que, diguéssim, inclús exclusió social. Aquí, des del Consorci, s'està fent una feina molt i molt i molt bona, amb una atenció individualitzada, amb la gent que viu sola, amb la gent que se li porten els àpats a casa, amb la gent que es visita. Per tant, es fa una feina molt i molt bona i hem de continuar fent. Hem facilitat, en aquest sentit, la feina a les assistents socials. El pressupost en benestar, tot i les dificultats econòmiques de l'Ajuntament, aquests 4 anys ha anat pujant gradualment. Per tant, hi hem dedicat més recursos. Hem facilitat, com deia, la feina a les assistents socials, al treballador social, facilitant un despatx dins de l'Ajuntament perquè els veïns tinguin més accessibilitat a l'hora de poder parlar amb elles i s'han creat projectes de reforç escolar, per exemple, com el projecte Esferes, amb coordinació amb l'escola, amb els instituts i amb els joves de Castellfollit, on la mainada que ho necessita doncs, pot fer reforços escolars. Hem creat projectes de mediació comunitària, per tant, seguim treballant en aquest sentit, tot el nostre suport al benestar, a les persones grans, que són el gran pilar d'aquest poble i que, evidentment, necessiten totes les atencions. Senyora Vila. Bé, nosaltres també tenim pensat diferents blocs dintre a la població. Començarem per la gent gran, que és un tema important, que és els que els joves i la mitjana edat hem de cuidar, ja que han tirat el nostre poble endavant i ara tenim el poble que ells han lluitat. Està molt bé treballar amb assistència social, sabem que funciona molt bé, però inclús nosaltres hem pensat un pla que entre els joves i la gent adulta pugui trobar-se en un punt i compartir coneixements, compartir vivències, i ja, amb això ja no es parla de diners, no es parla d'un desgast econòmic per l'Ajuntament, sinó de temps per la població que està interessada. Sobretot tenim un grup de joves molt macos a Castellfollit, tenen un local, doncs què més que incentivar aquests joves a compartir vivències amb la gent gran i sobretot per la gent gran no envellir sola, tenir un acompanyament a la per un temps, i encara que sigui anar a fer un cafè un dissabte al matí, però que aquesta gent gran ja no se senti tan sola. Pels joves també tenim pensat fer una oficina per joves, sabem que hi ha un local, però que també sigui un lloc on hi hagi assessorament tan educatiu, que hi ha una edat que podem dir entre els 16 i 17 anys que no saps què fer, que a l'escola ja et demanen quin camí agafar, doncs que hi hagi un assessorament que digui, mira, podem fer això, o inclús fer tallers, que saber cada jove sàpiga el que hagi de fer. Sobretot també promoció ocupacional, que hi hagi habitatge pels joves, i sobretot que hi hagi recolzament a tota la població, que si hi hagués mai algun problema, però sobretot últimament per les dones, que hi hagi un servei, com bé ja va dir, que hi ha un assistent social, que sinó que ja hi hagi una taula de treball per a les... No, evidentment que són unes propostes, o sigui, aviam, els joves, aquesta oficina que diu la candidata Coral, no és una oficina física, evidentment, el que sí que hi ha és una tècnica de joventut
que fa una feina realment molt bona. Hi ha un dinamitzador de joves que en aquest local de joves no només van a petar la xerrada, sinó que fan tallers, fan activitats, col·laboren amb les entitats del poble a organitzar la festa. Per tant, els joves, en aquest sentit, hi ha un grup, tenen un local i tenen tota l'assistència que necessària. I, escolta'm, aquestes tècniques, evidentment, fan una feina molt bona. L'assessorament el tenen tot. Aquestes tècniques no només els ajuden a preparar tallers, sinó també els assessoren en projectes europeus, els assessoren amb el seu primer currículum per buscar una feina, els assessoren en tot aquest sentit. Per tant, queda bastant cobert en aquest sentit. L'únic que hem de fer és seguir apostant amb el tema de joventut. Repeteixo, tot i les dificultats econòmiques, hi hem destinat més recursos. Molt bé, doncs si no hi ha cap intervenció més sobre aquest bloc, doncs passarem a parlar de promoció cultural i també suport a l'associacionisme i participació ciutadana. En el cas de la promoció cultural també em consta que hi ha en els programes doncs, també està molt relacionada amb equipaments públics. En aquest bloc de promoció cultural, suport a l'associacionisme, participació ciutadana, comença la senyora Vilà. Sí, nosaltres tenim un punt dintre la cultura en el poble que ens agrada molt, que és la recuperació de la revista Basal. Castellfollit, anteriorment, fa molts anys, quan jo era petita, hi havia una revista que es passava, ara no me'n recordo si era trimestralment o un cop a l'any, on s'explicava tot el que passava a Castellfollit, tant social, econòmic, esport, que era com un recull d'informació de Castellfollit, que la gent estava el dia a dia, i era interessant veure el que podia passar a Castellfollit. Fins i tot era com per l'escola sortia la revista basada en un escrit simple, doncs era important perquè te senties part del poble. Nosaltres ens agradaria molt tornar a recuperar aquesta revista, ja que a vegades amb les noves tecnologies es perd molt, perquè com bé ja hem dit, que s'ha fet ja una part important de gent gran, que potser no tenen aquest recurs, no tenen aquesta facilitat a mirar a internet, doncs seria un punt que ens agradaria molt recuperar-ho. Senyor Roberté. Bé, és una bona proposta, evidentment, que jo crec que s'ha de treballar. La recuperació de la revista Basal és una bona proposta, evidentment. Nosaltres el que volem és consolidar les activitats culturals que ja fem al poble. N'hem fet moltes, no només organitzades per l'Ajuntament, sinó també organitzades per totes les entitats, que són les que realment les entitats de tot tipus que hi ha a Castellfollit fan que el poble sigui un poble actiu, viu i atractiu. No? Continuem omplint l'Església Vella d'exposicions de qualitat, exposicions que són visitades molt per la gent del poble i molt per la gent que ens ve a visitar. A nivell de cultura, a nivell d'educació, escolta'm, tenim una biblioteca bastant obsoleta, en aquest sentit. No a nivell bibliogràfic, perquè ja hi ha una feina que s'ha fet, la bibliotecària ha fet una feina molt bona en renovar tot el que és la bibliografia que hi ha, tots els llibres que hi ha a la biblioteca, però sí que s'han de potenciar més les hores del conte, s'ha de seguir donant suport a el que és el club de lectura i, sobretot, fer una rentada de cara a fons i fer una biblioteca més atractiva doncs perquè els usuaris estiguin més a gust. Hi ha un tema que nosaltres volem encetar i volem iniciar, no? Que és un projecte que en direm Art contra la degradació. Què vol dir Art contra la degradació? És una cosa que ja està funcionant també a diferents municipis que són en aquells llocs del poble més degradats poder exposar obres d'art a l'aire lliure, que és un tema que crec que hem d'explotar, que hem d'intentar començar perquè també és un atractiu turístic pel poble. I a nivell de que parlàvem de xarxes i de que poder la gent gran doncs, no accedeix a les xarxes, aquests 4 anys s'han fet de 3 a 4 cursos entre informàtica i tot just aquesta setmana s'acabava un curs de noves tecnologies per gent gran, que han sigut un èxit i la gent ens ho demana. Per tant, hem d'acostar també les xarxes a la gent gran. Sí, nosaltres tenim més punts, perquè com que només n'he explicat un. També ens agradaria impulsar un arxiu fotogràfic per treballar més amb la biblioteca, és a dir, fer un impuls fotogràfic i fer-ho a la biblioteca, ja que tenim una biblioteca que està una mica desutilitzada, doncs donar un
plus en aquesta biblioteca i que a més siguin els mateixos habitants del poble qui facilitin aquestes, aquestes fotografies i se sentin part del poble. Perquè el bàsic de Castellfollit és que la gent se senti del poble i facilitar això. I després nosaltres també tenim el... l'arxiu municipal, que malgrat fa uns anys es va cremar o que estaven, doncs tenir aquesta seguretat per l'arxiu i que sigui fàcil d'accés. Que sí, el metre per l'aigua després d'un incendi. Jo només puntualitzar amb el tema aquest de l'arxiu. L'arxiu de Castellfollit fa més d'un any i mig que està a l'arxiu comarcal de la Garrotxa. Per tant, l'arxiu està totalment protegit. I la part que no hi ha, el Museu Comarcal de la Garrotxa està en el pis superior de l'Ajuntament, diguéssim, amb tots els sistemes que toca un arxiu. És de molt fàcil consultar perquè tothom, tot veí pot venir a consultar-ho aquí a Olot, a l'Arxiu Comarcal. Recordem que és una cessió, no la propietat segueix sent de l'Ajuntament de Castellfollit, però és un servei, creiem que hem d'utilitzar, que és molt bo i, per tant, l'arxiu està totalment controlat. No sé si volen fer una última intervenció pel que fa a participació ciutadana, molt breu, perquè estem arribant als últims minuts, un minut per cadascú. Jo voldria parlar molt de participació, tinc un minut, exactament. Nosaltres comencem de molt avall amb el tema de participació que s'ha difollit, però crec que ha de ser l'enllaç de totes aquestes propostes que hem fet avui sobre la taula. Proposem una creació d'un Consell d'Infants, una creació d'un Consell de Poble, que han de ser òrgans de col·laboració amb l'equip de govern i amb decisions vinculants, agafant referències a altres municipis que ja treballen. Apostem per començar a fer consultes populars sobre els grans temes que són el futur de Castellfollit. Castellfollit ha de poder decidir si vol més zona industrial o si, per exemple, vol més zona residencial. I això crec que és una decisió de futur, perquè nosaltres estem aquí de pas, però Castellfollit ha de viure molts anys més, i per tant hi ha moltes decisions que crec que han de passar per processos participatius. Senyora Vila. Sí, nosaltres també, Castellfollit tira també gràcies a unes entitats que hi ha, que treballen, fan molt bona feina, doncs nosaltres facilitar les activitats d'aquestes entitats i ens agradaria fer com una comissió també per a aquestes entitats i que se sentissin recolzats en tot moment, que hi poguessin donar assessorament en qualsevol moment i inclús fer cohesió entre aquestes entitats, que no cal que tots vagin per lliure, sinó fer una cohesió d'aquestes entitats. I també per al poble ens agradaria la creació d'una regidoria dedicada a garantir la transparència i el bon govern. Com ells han dit, el poble és part i pot decidir, doncs per tant facilitar la transparència i quina és en cada moment la situació del poble. Molt bé, doncs hem arribat al final d'aquest debat interessant de Castellfollit de la Roca per les eleccions del 26 de maig. És el moment de demanar el suport als electors del municipi, adreçant-se directament a ells. Tenen 30 segons per fer-ho. Comencem amb el senyor Reverter, aquella és la seva càmera. Molt bé, doncs bé, nosaltres des d'Esquerra presentem una llista paritària, una llista on hi ha tant homes com dones, una llista amb experiència, una llista on hi ha gent renovada, que ens avalen aquests 4 anys de feina que hem fet i amb totes les mateixes ganes i il·lusió de seguir treballant pel poble, conjuntament amb totes les entitats i amb tota la gent que tingui vol a col·laborar amb l'Ajuntament i a tirar endavant el poble. Per tant, us demano que el 26 de maig tothom vagi a votar i que ens feu confiança. Coral Vilà, és el seu torn, Junts per Catalunya, demanar el suport dels electors. Tinc l'honor de liderar un equip segur i que aposta per Castellfollit, i apostar per Castellfollit és apostar per vosaltres, que ets jove, per tu, que ets adulta, i per tu que ja estàs jubilada i vols un poble millor. Jo també vull un poble millor i Junts per Castellfollit volem un poble millor. A vosaltres, àvies i àvies que heu construït el nostre poble i que precisament estem en deute amb vosaltres, teniu el dret a un poble millor i nosaltres treballarem. Totes i tots tenim el dret a un poble millor i precisament perquè creiem en un poble millor, aposto per Castellfollit, apostem per Castellfollit, per cada una de vosaltres i treballarem fermament per construir un poble que ens agradi a tots i que hi puguem viure tots. Doncs moltes gràcies, senyora Coral Vilà, cap de llista de Junts per Catalunya a Castellfollit de la Roca. Moltes gràcies, Miquel Reverter, gràcies candidat d'Esquerra Republicana de Catalunya. I a vostès doncs, els diem que moltes gràcies també per seguir aquest debat. Segueixin també les entrevistes als candidats d'Olot i seguidament podran veure l'entrevista al candidat d'Olot en Comú Podem. Fins ara.